L'Ajuntament de Cardedeu ha presentat una al·legació en contra de la decisió de la Generalitat, que en plenes festes de Nadal va anunciar que retallava més del 60% del Fons de Cooperació Local de Catalunya. Això suposa que els 170.000 euros que pertocaven a Cardedeu, corresponents a l'any 2013, no arribaran. El pressupost de l'any passat va ser de 15 milions d'euros. És una proporció important i greu, però com he dit abans, hem presentat les al·legacions que toca, i jo tinc el convenciment que d'alguna manera o altra s'atendran, com també tinc el convenciment que això és un tema d'allò que en diuen tesoreria de caixa, no? Si Madrid reté, a la Caixa de la Generalitat hi ha pocs diners. Jo crec que això s'ha de poder solventar. Els fons de cooperació són unes ajudes que es contemplen a l'Estatut, per les quals els ajuntaments no han de justificar en què la inverteixen, a diferència de les subvencions. És cert que hi ha algun ingrés de més que havíem tingut, perquè quan fas el pressupost sempre has de deixar un petit marge de seguretat, que és el que ens permet doncs, a final d'any potser poder restar més deute del que teníem. Aleshores, doncs, potser baixarem menys el deute del que volíem. Nosaltres volíem haver fet una cancel·lació de deute ara d'uns 170.000 euros, doncs no la podem fer. Que això implicava doncs, potser situar-nos en un 56% de deute. Doncs mira, continuarem estant fregant el 60%. El govern català defensa que, en termes absoluts, cap dels ajuntaments afectats perd recursos. Segons la Generalitat, s'ha fet el que s'ha pogut, tenint en compte l'estat de les finances. Apunta que només han vist reduïda o eliminada la subvenció als ajuntaments que més s'han vist beneficiats pel govern central. El director general d'Administració Local assegura que tot el procés ha estat legal i obligat pels incompliments del govern central amb la Generalitat. Jordi Souto ha avançat que aquesta retallada només s'aplicarà a les ajudes de l'any passat. Subratllar també que és un fet excepcional només pel 2013. La vicepresidenta, amb la compareixença que va fer davant de la Comissió d'Afers Institucionals amb la presentació dels pressupostos el passat mes de novembre, ja va anunciar aquesta mesura i el retorn a la normalitat en quant a la fórmula de repartiment i en quant a les quantitats pel 2014. Per tant, el 2014 es torna a recuperar la formulació i els imports que s'havien vingut tenint en els anys precedents. Aquest any el fons tornarà a tenir, si no hi ha canvis, una dotació de més de 90 milions d'euros.